i gràcies a vostès, tots vosaltres, per escoltar-me en unes condicions que sabem que són dures i en la qual hem de prendre mesures de seguretat. El artículo 155. Suspéndese el gobierno de la Generalitat. Al presidente de la Generalitat, a la presidenta del Parlamento, a 1, 2, 3 cargos públicos, a los que hayan convocado el referéndum. Acabados, ocupas tú el poder. Entonces, el debate ya no sería cuándo van a lograr la independencia, sino cuándo van a recuperar la autonomía. La clave, insisto, es si los independentistas tienen o no poder. Y no lo tienen. El Estado, sí. Aquestes són les paraules de Juan Luis Cebrián, expresident del Grupo Prisa. Les va dir el 20 de febrer del 2017, entrevistat al Mundo per una coneguda nostra, Cayetana Álvarez de Toledo. Quan les vaig llegir un any després, no em va sorprendre que apuntés l'estratègia que desenvoluparia el poder espanyol a partir de l'1 d'octubre. Em va sorprendre molt més que els independentistes l'haguem seguit fil per randa. Perquè ara parlem d'amnistia, de quines lleis, com la dels lloguers, ens tombarà el Tribunal Constitucional i demanem a l'Estat que ens deixi gestionar la crisi del coronavirus. No hem guanyat. Si haguéssim vençut, ara seríem independents. Si l'Estat hagués tingut por dels líders catalans, no els hagués engarjolat i estaria negociant una transició d'estat a estat, o els hagués mort, com ha fet amb tanta dissidència política. Si els han presonat és perquè pot, perquè nosaltres no vam evitar que segrestessin a Jordi Cuixart i a Jordi Sánchez, perquè els polítics ens van enviar a casa un cop proclamada simbòlicament la República, perquè alguns d'ells es van lliurar voluntàriament a l'enemic i d'altres van marxar. El que no m'he entès és que quan abaixes el cap i entomes cada plantofada, cada batzegada, l'opressor no et respecta. L'estat espanyol tan sols entén el conflicte en termes de lluita o extinció. Si no lluites, tàcitament li dones el vistiplau perquè t'extingeixi. L'imperialisme espanyol no ens odia pel que fem, odia els catalans pel que som. El nostre crim és existir i, sobretot, definir-nos sense acceptar la definició que ells han fet de nosaltres. Quan em pregunto per què els independentistes creiem que el pla traçat per un unionista com Cebrián ens donarà la independència, em respon que això forma part dels mecanismes que té l'estat espanyol per colonitzar la nostra ment. Un sistema d'opressió com és l'independentisme espanyol es perpetua perquè els oprimits no sabem imaginar un futur fora dels paràmetres que l'Estat ha previst per pensar-lo. Com diuen que va dir el filòsof Soren Kierkegaard, la vida tan sols es pot entendre mirant cap enrere, però només es pot viure mirant endavant. I fa temps que els independentistes no mirem endavant. No imaginem com fer la independència fora dels marcs legals establerts per Espanya i no comencem a posar les bases de com seria la República Catalana. Entre altres coses, no ho fem perquè estem massa ocupats vigilant que l'Estat no ens furti el passat i que tampoc ens furti el present, que en certa manera vol dir furtar-nos el futur. L'espanyolització de TV3 no es reflecteix només en el nombre de col·laboradors que venen de Madrid i parlen en castellà, també en el fet que la nostra concepció d'internacionalitat passa per saber què opinen a Madrid i no pas què opinen al País Valencià, a les Illes Balears, a la Catalunya Nord, a l'Alguer, a Andorra i fins i tot a França, al Regne Unit, la Xina, Estats Units, Alemanya, Mèxic o Sud-àfrica. La sort que tenim és que els unionistes catalans tampoc tenen cap projecte de futur. Construeixen un passat a partir de la crítica al pujolisme i el seu futur l'ancoren a la renovació del règim del 78. El problema és que l'1 d'octubre va esquerdar les estructures autonomistes que garantien la submissió de Catalunya a Espanya, de manera que els mecanismes que l'Estat tenia per controlar-los ja no es poden amagar més. És així de simple. Del 155 en endavant, sense independència, ja no hi haurà mai més un govern efectiu. Sense la independència, la Generalitat i el Parlament s'han convertit en els principals executors de la repressió espanyola a Catalunya. La Caixa es cobra el favor de l'1 d'octubre funcionant-se amb Bànquia i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals agonitza sense pressupost i sense saber quin és el seu paper en la construcció d'un espai comunicatiu en català adaptat a les necessitats dels espectadors del segle XXI. La clau és, doncs, construir un projecte de futur. Un projecte que faci de la cultura catalana un dels seus puntals.
Tal com explicava l'escriptor Kikuyu Ngugi wa Thiong'o, controlar la cultura d'un poble és controlar les eines amb les quals s'autodefineix en relació amb els altres. El nou projecte de futur ha de ser descaradament nacionalista, perquè tota comunitat necessita una identitat que expliqui d'on ve i cap a on va, a fi de donar resposta a les necessitats de la ciutadania catalana. La ciutadania de Catalunya pateix els efectes de la despossessió i el desarrelament fruit de dues forces. Una força és el neoliberalisme. Com vam veure en la crisi del 2008, el neoliberalisme alimenta la privatització dels béns comuns i sense una gestió d'aquests béns comuns no hi ha sobirania i no hi ha autodeterminació. A més, el neoliberalisme imposa una cultura global homogeneïtzada, on tan sols sobreviuen les cultures occidentals fortes i on la resta, les més febles, com la catalana, malden per subsistir. L'altra força és l'espanyolisme, amb un projecte que pretén assimilar la cultura catalana i un econòmic que pretén concentrar tots els poders a Madrid, desproveint-nos de banca, desproveint-nos de la capacitat de decidir el nostre futur, no només a nivell polític, sinó també a nivell material. Ens cal, doncs, un projecte nacionalista que faci front a la despossessió i al desarrelament. Atenent els signes del temps, les vagues feministes i els moviments per les vides de les persones negres arreu del món ens indiquen que el projecte nacionalista ha de ser feminista i antiracista. No només perquè els catalans som dones, som persones racialitzades, tenim una discapacitat, som trans, lesbianes, gais, intersexuals o bisexuals, sinó perquè els hi devem. L'1 d'octubre molts catalans, els catalans racialitzats, no van poder votar, malgrat haver nascut a Catalunya, per culpa que els catalans vam aplicar la llei d'estrangeria espanyola en la votació. I si Catalunya fos independent, tampoc tindrien dret a una nacionalitat catalana si no la demanessin. Tot i això, moltes persones racialitzades van defensar les urnes i fins i tot el sindicat de manters es va oferir a imprimir paperetes. Nosaltres ja sabem què vol dir no votar. No tenim president legítim, Carles Puigdemont. Oriol Junqueras, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Jordi Sánchez no poden exercir els càrrecs pels quals els vam escollir. Som hipòcrites quan critiquem i criminalitzem els menors no acompanyats perquè hi hagi un petit percentatge que cometi delictes. Som uns hipòcrites perquè nosaltres sabem que quantes vegades la corrupció d'uns quants catalanistes com Jordi Pujol s'ha fet servir per estigmatitzar tot el moviment independentista. No podem aplicar a les persones estrangeres els mateixos barems que serveixen per oprimir-nos a nosaltres. I què me'n dieu de les dones? Carme Forcadell, Dolors Bassa, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Meritxell Borràs, Tamara Carrasco, Anna Gabriel, Marta Rovira, les hem deixat en un segon pla, posant sempre els presos i els exiliats homes a davant. El missatge que llancem és que les dones en una Catalunya independent seríem lliures a mitges, lliures per ser catalanes, però preses per ser dones. La pregunta és, doncs, com articular un projecte nacionalista inclusiu? En primer lloc, renovant constantment, tenint una circulació de lideratges. El procés independentista català ha passat de ser una resposta genuïnament catalana a l'onada autoritària que sacseja Occident i l'ha passat a adoptar aquest autoritarisme. La raó és que no podem fiscalitzar els nostres líders. Ens assabentem dels seus projectes llegint llibres que hem de comprar i no pas mitjançant programes electorals o retiment de comptes al Parlament. No els castigarem per la seva gestió de la pandèmia, perquè l'alternativa al seu govern és un govern unionista a Catalunya, un govern imperial, un govern regit des de Madrid, des de la metròpoli. Tenim por de criticar els presos polítics i exiliats perquè són a la presó i a l'exili, però ens hem de deslliurar d'aquestes recances. Quan no ens atrevim a demanar explicacions als presos polítics i exiliats perquè han patit molt, estem acceptant el càstig que l'imperialisme espanyol els hi ha imposat. Estem cedint la capacitat de decidir i de fiscalitzar els nostres líders i li estem cedint el poder colonial espanyol. Quan no critiquem la gestió de la Generalitat, estem acceptant les regles de joc autonomistes. Estem acceptant aquell xantatge que hem de cedir la nostra autodeterminació perquè si no ve l'extrema dreta o algun mal pitjor. Hem de votar qui creiem, però d'una forma crítica. Hem de fer saber als nostres líders que la nostra fiscalització democràtica va més enllà de dipositar una papereta en una urna.
Hem d'abandonar la lògica del martiri. L'activista afroamericana Charlene Carruthers escriu que el canvi transformatiu requereix el lideratge de moltes persones. Afegeix que els líders carismàtics que no aconsegueixen construir relacions i fomentar més líders es construeixen ells mateix el camí del martiri. I això fa que el treball que han fet fins llavors s'aturi en no haver-hi ningú més que pugui desenvolupar-lo. Els presos polítics són una part fonamental de l'engranatge independentista i com a tal tenen un paper dins del moviment. Tan sols hem d'entendre que és diferent del que tenien quan lideraven Òmnium i l'ANC o els partits i que aquest paper no està per sobre de ningú. La ràbia per la situació dels presos, del seu nou paper, ha de ser l'energia que impulsa el moviment i no pas el lament que l'ofega. Tant als partits com a la societat civil hi ha persones capaces i entregades que posen el país al davant dels interessos de partit i per interessos personals. I és qüestió d'ajudar-los a créixer. És qüestió de sumar forces sense sectarismes, perquè a tot arreu, a tots els partits, llevat dels partits d'extrema dreta independentistes que comencen a florir, a tot arreu hi ha talent. El segon punt per construir el nou projecte és tenir una ciutadania mobilitzada. És l'hora del consum estratègic. És l'hora d'activar xarxes a nivell local, comarcal i nacional per fer estructures d'estat que atenguin a les necessitats de la ciutadania i fomentin la sobirania de totes les persones. Perquè la sobirania i l'autodeterminació comencen al barri. I afortunadament a Manresa en tenim molta experiència. Tenim Òmnium Cultural, l'ANC, la CDR, les associacions veïnals, les AMPAs d'escola, la plataforma d'afectades per la hipoteca i el capitalisme, l'associació d'afectades pel patriarcat, Acció Lila, l'associació LGTBI Aldarull, que està lluitant per un avortament lliure i gratuït a la comarca del Bages i perquè les persones trans puguin tenir l'atenció sanitària i l'acompanyament social que mereixen. Tenim organitzacions sindicals i tantes altres associacions i entitats festives, religioses i veïnals que treballen dia a dia pel benestar de la ciutadania de Manresa. Així doncs, a partir d'ara, haurem de treballar dur i jo confio que ens en sortirem. Visca Catalunya lliure i mori el mal govern.